ser un jardí al cel estrellat, on vagin les ànimes dels guerrers valerosos quan moren en combat. Dos cultures enemigues, dos religions enfrontades, l'islam, el cristianisme, Mahoma, Jesucrist, Al-Arraq, Jaume I. Cimitarres i espases esmolades llueixen amb la llum del sol a trenc d'alba. Sonen els clarins de la guerra al camp de batalla. Desperta, ferro, la conquesta avança. Resisteix la muntanya, muralla de cingles. Per tot es succeeixen ambaixades, pactes, treves, traïcions. Victòria o mort. La lluna bereber plora, la creu trinitària crida. Cau el silenci i la nit de dol és negra con la gola d'un llop. Creu i mitja lluna. L'epopeia de la nostra festa, l'epopeia de les nostres arrels, l'epopeia del nostre destí. Viu la